Mala jornada a mitges pels tres equips barcelonins. L'Espanyol B ha perdut contra el Llevant B per 1-0. El Barça B ha pogut empatar a 0 contra el Vilajoiosa, però continua en la zona de promoció de descens, mentre que el Sant Andreu ha perdut davant el Benidorm al Narsoi Sala, i això que els santandreuencs han fet 3 gols. A la primera part, els quadribarrats han tingut la possessió de la pilota i han disposat de bones ocasions per marcar, però el Benidorm ha aprofitat 2 jugades a pilota parada per anar al descans amb un avantatge de 2 gols. Primer ha estat Juli en el 24, que ha marcat en una jugada assajada, i en el 30, Molina ha marcat el seu primer gol en aquesta jugada de córner. El Benidorm ha començat la segona part amb ocasions clares per ampliar el marcador, però Arnal ha reduït diferències al minut 50 després de marcar en aquesta rematada de córner. Els aficionats encara estaven celebrant el gol del Sant Andreu quan Molina ha marcat el seu segon gol. Ortega ha tornat a reduir diferències en el 16 de la segona i Irace ha aconseguit l'empat 4 minuts més tard. A partir d'aquí, el Sant Andreu ha buscat el gol de la victòria amb insistència, però quan només quedava 1 minut de temps reglamentari, el Benidorm ha sentenciat amb aquest gol de Chiqui. Hasta cierto punto dices es injusto, ¿no? Pero también hasta cierto punto es lógico, es decir, cuando no se defiende bien, cuando te meten entre 4 goles en casa, es quiere decir que algo ha fallado, ¿no? Que no hemos sido contundentes, que no hemos estado con la agresividad y la concentración necesaria y eso no ho podemos permitir. Nova derrota i situació complicada per als quadribarrats, que han de començar a pensar en evitar les posicions de descens.